Escola Terapèutica de Can Ros. Teràpia, escola, esport i natura en un entorn immillorable. Ubicada a l'Alt Camp, a Tarragona, envoltada de vinyes, oliveres i ametllers, en una finca rural de més de 100 hectàrees i amb una superfície construïda de més de 3.500 metres quadrats, aquest equipament innovador disposa d'un complex residencial, unitats de convivència amb habitacions amb bany, serveis de cuina, neteja i bugaderia propis, sales d'estar, 2 piscines, pistes poliesportives, jardins, zones de pícnic per les trobades familiars, etc. Es tracta d'un espai privilegiat on la teràpia, l'escola, l'esport i la natura esdevenen els seus principals eixos de referència. Aquest nou recurs assistencial que ha endegat Amalgama 7 i que anomenem escola terapèutica és, alhora, una clínica, una escola, una casa de colònies i una residència d'estudiants. Es proposa un programa terapèutic individual per a cada resident que contempla no només l'orientació diagnòstica i pronòstica, sinó també el programa de seguiment un cop indicada l'alta residencial o el centre de dia. Cada noia, cada noi resident, té assignat un tutor clínic, un d'acadèmic, un de socioeducatiu i un de residencial, que, complementàriament al seguiment individual, informen de manera periòdica de l'evolució del jove a la seva família, tant de forma presencial com telemàtica. En aquest sentit, Amalgama 7 disposa d'un sistema telemàtic encriptat que garanteix la confidencialitat de l'atenció realitzada. Serveis que s'ofereixen a l'Escola Terapèutica de Can Ros. Atenció clínica. Atenció acadèmica. Atenció esportiva i socioeducativa. Atenció a les famílies. Atenció residencial. Atenció legal. Jornades i trobades familiars, com la festa de la terra i el mar, la festa de final de curs acadèmic i la jornada clínica d'avaluació i debat, pares i fills cap a un punt de trobada. Escola Terapèutica de Can Ros.
Teràpia, escola, esport i natura en un entorn immillorable.